Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia a totes i a tots. Ahir va ser el 25 d'abril, una data clau en la història del poble valencià. De tota manera, no explicarem així massa coses sobre el 25 d'abril, perquè no tenim temps en este espai miscel·lani, però sí que vos donarem alguna pauta de com podeu trobar, on podeu trobar informació interessant a tots els nivells, tant històric com cultural, sobre la data emblemàtica del 25 d'abril. Ahir, exactament, el diari La Veu del País Valencià el que feia era que publicava un vídeo de com va ser exactament la batalla d'Almansa. Per tant, a càrrec de l'historiador David Garrido, ens explica a través d'aquest vídeo de l'aula Codi, doncs el que podeu fer és justament consultar així aquest article. Veureu que hi ha moltes imatges, hi ha la imatge, un quadre emblemàtic també del que va ocórrer en aquella batalla d'Almansa i després un vídeo explicatiu del mateix professor David Garrido sobre el que va passar exactament a la batalla d'Almansa. Per altra banda, si entrem també a la Viquipèdia, l'enciclopèdia lliure, que en el cas del valencià jo crec que té un nivell molt interessant perquè hi ha moltes persones implicades en la confecció d'articles per a la Viquipèdia, doncs trobareu també, si busqueu Batalla d'Almansa, l'explicació de la falla, d'alguna manera, no? L'explicació del que va ocórrer en aquell moment, el podeu llegir perfectament així, teniu referència a alguns dels noms que hi apareixen implicats en aquells fets, en aquella batalla de 1707, i fins i tot trobarem aquella expressió popular que deia allò de quan el mal ve d'Almansa, a tots alcança. I, efectivament, això és perquè hi ha un record encara en la memòria col·lectiva dels valencians i les valencianes de què va implicar aquella batalla, la pèrdua d'aquella batalla d'Almansa. Naturalment, a partir d'ahir van perdre els furs i, per tant, ens van passar a regir per les lleis de Castella. Això ho desenvoluparem en altres articles, en altres espais de Píndoles pel Valencià, perquè naturalment ens donarà joc a moltes interpretacions més clares del que està passant avui en dia. Un tercer web que volíem mostrar-vos és justament el treball discogràfic del Tall. El Tall canta quan el mal ve d'Almansa, que és una sèrie de peces musicals fantàstiques. Són romansos, són peces de música popular, editat l'any 1979, i que pensem que és clau per a justament donar-li una estètica a tot allò que estiguem llegint sobre la batalla d'Almansa i sobre el 25 d'abril. Què és el que commemorem cada 25 d'abril i és la batalla d'Almansa del 1707. La frase amb la qual volem acabar l'espai d'avui de Píndoles pel Valencià correspon justament a la temàtica de la qual hem parlat al programa de València clara i transparent i diu així: la paraula pertany al temps, el silenci pertany a l'eternitat. Salut i bona setmana. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.